Lloret, la vila del Llorer. Un poble com n'hi ha molts d'altres, amb els seus defectes i les seves virtuts, amb els seus moments bons i els seus moments dolents, amb les seves alegries i les seves tristors, amb la seva gent que plora, que riu, que pateix, que estima, que treballa, que gaudeix, com tanta altra gent. Tot plegat, tan igual, però alhora tan diferent. I sabeu per què? Perquè és el nostre, el que coneixem, el que tenim a prop. Perquè les situacions que veureu a continuació us resultaran d'alguna manera, diguem-ne, familiars. Els personatges tipus, els seus diàlegs, les situacions que viuen, pretenen ser un doble homenatge. Per una banda, a la nostra gent, als nostres veïns, i per una altra banda, a tota una sèrie de situacions que van veure representades durant molts anys per part del Casal de l'Obrera mitjançant les històries d'Antonet i la Cinta. Esperem que gaudiu de l'espectacle. És que no sap la sort que ha tingut. És com si li hagués tocat la loteria. Què dic? Molt millor que la loteria li ha tocat. Amb això que l'instal·larem, és que, vamos, ho necessiten com el pa que mengen. Imprescindible, pare, imprescindible. És que, miri, unes persones, amb tots els respectes, de la seva edat, no els hi va bé tant de xivarri, tants de crits, tant de soroll. És que no els hi va bé, no els hi convé. Us heu de cuidar, que som 4 dies. Espero, Sí. Per això, clar, per això aquesta coberta que li hem instal·lat i que és la millor que hi ha al mercat, els hi canviarà la vida. La millor, la que em mereixo. Bueno, la que us mereixeu, Ja, però és que això que... I a més, si paga el comptat, li podem fer un preu boníssim. Una ganga, 50.000 euros. Oh, una llonganissa així s'ha d'aprofitar i hem d'anar ràpid, abans que algú altre se n'aprofiti, Els diners. Els diners estan sobrevalorats. De què li serveixen al banc? Per res, perquè sa noia del banc et vengui tantes coses com un xino. Clar que sí, home, els diners s'han de moure, s'han de moure. Sí, que si no es tornaran escorpits, Clar. A més, miri, ara imaginem que es posa a ploure, vale? I vostè té diners, Es mulla igual, amb un bitllet, 10 bitllets, 100 bitllets. En canvi, invertir-los en aquesta magnífica coberta Powerful Magnus Cover 3000 es lliurarà per sempre de sorolls i humitat. Veus? El que et queixes sempre? Sí. El soroll dels guiris, solucionat. Aquell dolor d'humitat que es dona aquí als Breguer, solucionat. I a més ve amb un comodíssim comandament a distància. Sí? Miri, escolti, ara anem a obrir. Molest, Sí. Doncs miri, ara tanquem. Què sent ara? No sento res. Res. Silenci. És que és fantàstic. Podràs dormir tota la nit com un soc. Clar, i a més, miri, si ho paga trinco en efectiu, li inclourem la Siri. Oh, que volies? Siri. La Siri, sí, imagini's, una assistenta virtual que fa tot el que vostè li mani. Això sí, sense pagar ni sou, ni seguretat social, ni donar-li dies de festa. Què li sembla? Allò que surt a la tele. I que t'estalviaràs de fer tanta feina que et mana la mare. A més, miri, es pot personalitzar el timbre. Miri. Vale? El so. Saps el que tocaran, com obren? Mira. Traieu això! Traieu-ho! Ai, Algú pot canviar El timbre es pot posar el que vulgui, jo això no hi ha problema. primera. Va, que posarem l'himne dels periquitos. Això a casa no. Costas las de Levante, playas las de Lloret. Mira una cosa. Per què no me'n fan allò el ting-tong? També podem posar el ting-tong. Ting-tong. El que vostè vulgui. Sí, però això que ha posat no, No, tranquil. A més, miri, avui m'ha enganxat de bones. Sí. Amb la promoció li regalarem un creuer.
un creuer a bord del magnífic vaixell Queen of Sacaravea. Per les exòtiques cales de frares, trons i canyelles. Què li sembla? El que sempre heu somiat fer tu i la mare? Sí. Sí, m'agrada això. Home, no s'ho pensi més. Miri. Avui estic generós, Avui estic generós. L'incloem una vaixella, una coberteria i un sofà últim model mode vibrador de fusta noble amb incrustacions de branquillons del pi de Santa Cristina. És que és una ganga? Una gran Vol dir que no? oportunitat. Va, ja hem dit que sí, eh que sí? Sí, ja ho tirem endavant. Mentre s'ho pensen, jo tinc feina. Ja ens veurem, Sí, ja ho tenim. Mira. Sí, perquè ja ho tenim decidit, Ja ho fem, ja està. Vinga, va. Ja ha marxat, aquell? Sí, i jo també marxo, que haig d'anar a buscar els nens, a futbol, a hockey, a l'esplai, a anglès. Au, ara foten el camp tots i ens deixen amb aquest palangre i vinga, botons, no ens hi aclarirem, no sabria per res. És que Oye, necessiten res. no comencis. Mentre tu estaves per allà xafardejant, jo m'he hagut d'estar escoltant tot i m'ho hem passat tot el que me diuen. Ho sé bé perfectament com va. Ai, mare. Ho sé molt bé. Mare Sí, senyor. de Déu. I si vols, ara mateix et faré una demostració. Bueno, això que ara diuen, et faré una demo. Una demo. Ai, senyor. Ai, mira, jo quan veig tant de botons, ja m'ha les tripes. Ai, Maria. Això sí que és difícil. Ja vaig entendre, senyor. Es botó ha de seguir, veus? Amb això, i això, això ja ho sé. Obre molt bé això. Ja. Francisqueta, què dius ara, Què? Vinga, doncs va, ja ho veig. Ara no hi és. Adéu. A veure, aquest. Sí. Saps qui venen? Ara mateix, per això, els de Tossa. Ara que vinc de Tossa. Ara, justament. Sí, mira, diu que venen d'un moment a l'altre, els tindrem aquí, ja veuràs. Ara que jo volia fer la demostració de tot això, ara resulta que venen els de Tossa. Els de Tossa, justament ara. I ara ja venen. Clar, era el que Mira, jo és que, escolta, jo és que no us aguanto. Bueno, ara xiset encara. Però ella, Per què? ella que ha agafat aquests pums que vol ser alcaldessa, que vol ser d'això, no l'aguanta, és una xafardera, cony. És una xafardera, no. Si ha d'entrar a l'Ajuntament ha de saber tot com va, com funciona, com va, qui t'ho ha dut, qui ho ha portat, tot, ho ha de saber tot. I a més, espera't, que encara, ara, amb el cuento de que venen aquests, no te podré acabar de dir-te tot el que et ve de dir. Que a més de donar-nos tot això, el sillon vibrador, aquests regalos... Aquesta porqueria, això... Què dius ara? Això és l'últim model i amb incrustacions de branquinyols del pi de Santa Cristina. No me'n fa tot. I a més, una altra cosa, com que paguem el comptat, ens han arreglat la Siri. Quines bestieses, és que et deixes enredar. Ara què n'he de fotre jo d'un Siri, si ja no vaig ni ser professor? El rector fot una professor tan galdosa que ni allà no vaig. Ara un Siri, tan potent amb el Siri. Tu no saps el que és la Siri? La Siri serà com si tinguessis una minyona aquí a casa. Allò que abans deien la xica de servici. I aquesta te farà tot el que tu li diguis, que és això que diuen IA. Ai, no. I t'ho farà. I no has de donar-li ni un dia de festa, ni li hauràs de comprar uniformes, ni li hauràs de fer res. Això t'ho donaran, això. Ja veuràs. Mira, vés a obrir, tu que sabràs manegar, perquè ja m'he ben atabalat. Jo me vaig a dutxar perquè em penso que quan vindrà Doña Francisqueta i m'ensumarà, no diu pas que me se mereix. Ai, entra, i tu, hola. Bon dia, senyor. Bon dia. Què hi ha? No sé si molesta. Ai, mira que Quasi, se'n va. Digue'ns, no, molestes pas, tu, home, ja ho saps que no molestes. Què He vens? vingut a veure el que haig de fer. El problema... També vull a veure si tinc temps d'acabar aquest clar. Sí, home,
Clar, que tens sense casa bé el temps acabat. Però encara tots els dies tinc que mirar els detalls Bueno. i tota una sèrie de coses. Tu ves fent, que ja saps que és com si fos la casa teua. I jo me'n vaig ara aquí fora, a veure si agafo a la veïna d'aquí davall, que cada dia ve a pixar el gos i a cagar aquí les tampones. Correcte. De moment és una que hi ha l'aigua a sobre. I corre darrere del gos. No, Tonet, jo Tu mateix, mentrestant prenc notes. Prenguem notes d'aquí. Aviam. Què és això? Què són aquests crits? No ho sé. Què ha passat? No ho sé, venen d'allà dintre. Crec que no tinc la nit. S'està cremant. S'està cremant. Noia, què et passa? Aquesta cosa, tant de botons que no m'aclareixo. I per això vull dir que me quedaré trobada com un I justament ara, precisament, ara has de denunciar, no? Ara sempre no surten ciris trencats. Ara s'ha de denunciar, Doncs, Ai. Siri, aigua freda, Siri, aigua freda, digue-li. Ara, això. Què ha passat? Què ha passat? Coses d'ell, home, perquè aquesta dona encara viu uns 50 anys enrere. No, tranquil, tu allà estàs? Sí, bueno, Tonet, mira. Digue'm. Jo ja he fet notes. Sí. I ja passaré un altre rato, que estigui tot més tranquil. Perquè ara, noi, tinc feina. Sí? Estic preparant una exposició allà on té la botiga de Cal Grill. Carai! Escolta, jo sempre que passo per allà me quedo mirant aquelles fotografies que hi ha de la gent d'abans. I tant. I tant. I ara que hi ha aquell home que pinta, que fot aquells quadres tan maco, és preciós, cada dia m'embordo jo allà. Bueno, noi, jo penso com tu. Sí. En Josep ja no hi és. Però mira, mentre la Núria ens ho permeti, continuarem exposant. Hem fet que fareu, perquè s'han de guardar les tradicions. Sempre. Sempre de la vida. Sempre. Primerament les tradicions. Sí, senyor. I ja ho saps, tu com hagis de venir per aquí. Si no hi ha tradició, el poble es perd. Sí, senyor. I? Sí, i no s'ha d'acabar de perdre. Tu ja saps, el dia que hagis de tornar a venir per agafar punts per coses, cap aquí. No hi ha Escolta, vindrem un rato a fer la partida. Bueno, vindràs amb aquell? Sí, home, jo vindré amb Doncs aquell. veniu com vulgueu, que ens trobareu ara. Vinga, val. Ara ho tenim tot empantanegat, perquè ja veus... Sí, home, ja ho hem vist. Ja podeu venir, no m'estem ni cap aquí. Alan, vinga. Sempre hem tingut una gran tradició de pintura paisatgística a Lloret. Per descomptat, a tots ens venen noms com Llaveries, Togores o fins i tot Sorolla. Però no oblidem els molts pintors locals que no anomenarem, perquè segur que ens en deixaríem, i això seria molt injust. És clar, és una obvietat dir que, si tens paisatges tan bonics al teu voltant, algú els ha de reflectir d'alguna manera. La qüestió és poder preservar i conservar molts d'aquests paisatges.
mira que els tens aquí. Mira, ja l'obro. Vinga, entrin. Entre. És on? Mira. Mati. Oh, que elegant que vas. Oh! Tonet! Hola, noi, què en dius? Carai. Heu d'obrir més sovint. Ja veuràs que serem. Sí? Pues un seny. Teniu aquí carrer. Cuidado amb el periquit. Sí, a poc. Sí, que està marejat del viatge. No tinc que carregar més. Espera't, mira si encara. No, si encara, ja veuràs, ja. Espera't, no et pensis i poc tot això. Tots us ara estalviem. I venen de tosse, imagina't. Mira, ui. Hòstia. Au. Ara em provocaran una coberteria. Ai, pare! Ara trencarem. Ai, no li posant unes branes aquí. Però no queda per tal porta. No, cap allà. Mira, això... Ai. Sí, mira. Tens vista? Quina gràcia? Diu que ara, un munt d'aquests on està. Estalinista, que diu que l'ensenyen a vestir, a patinar-se, hasta les sabates li vigilen. Ja l'has vist, Sí, l'he vist, sí. I saps què he vist també? Sí, saps què he vist també? Que abans dir que venien a passar un parell de dies. I amb tot el que porten, però més que t'han portat el canari, cony. Aquests que et sentin, home, aquests no els trobem de sobre ni en un any. Què dic en un any? Aquests es queden aquí a viure, home. Ei! Fa calor, noi? Sí. Què hi farem? Au, què? Perquè vagis a veure alguna cosa. Noi? €1? €1? A que de Tossa pensa que m'enfartaré de menjar marissa ja a Sant Tel? De Tossa tenien que ser €1. Què? Ja has donat alguna cosa. Sí, home, ja €1? Doncs, la ràpida vol més. Per dues maletes que compro. I amb el carretó. I no has vist que ara volen que això es Diu que s'ha fet tot. A veure, Mira, diu que la policia... ja ho veieu com ho tenim tot això, Avui ens acaben de posar la coberta. Sí. I ara el noi ens farà tot el mobiliari, que veu que no tenim res. Fet de sofà, no tenim res, perquè ara ell ho vol fer tot de disseny. Sí. Molt bé. No, ara m'hi estem així una mica embastats. Bueno, això ja... No parlem d'això. Això no en parlem, d'acord? No parlem. Mans foradades. Bueno, i ara, si voleu, jo us faré una demostració de com funciona tot. Ai, sí, ai, sí que ens agradarà. Sí? Perquè, a més, us deu haver costat molts de diners, tot això, no? No en parlem. Els diners no en parlem ara. Que no que és... No en parlem ara dels diners. Senteu-se com voleu la d'incomodar. I miri que sentat. Senteu-se d'aquí en els llibres. Això és el que ens han regalat aquests que diu que brive. Això brive. Brive? Sí. Que maco. Que és maco. Sí, està bé. És petit i és carbancit, però sí està bé. És carbancit, però sí està bé. A veure si farà fent ara, que jo com refino. Veieu? A veure. Ara amb els mans boquets, ara tenim tancat.
Ara obriré i veureu tot el cel, tot el cel blau. Mireu. Que maco! Que estareu... Oh, que sort! Ai, no, la meva Ara mire. Si no veus? Sí. Ara mire. Ara tancarem, veus? Ara tancarem. Veus? De l'hivern, i molt fred. I a l'estiu ja sentireu res. Ara hem quedat completament aïllats aquí. Això. Ja pot ploure, tornar i empar. No hi haurà Has vist? Una idea que no em sabia fer donar. Mira, espera't, i encara hi ha més coses. Amb els botons, mira, ara aquest d'aquí, veus? Aquest d'aquí, amb aquest d'aquí, tocaré aquest i es posarà la música d'aquella que diuen amb el venter. Música i tot. Tot el que vulguis. Així, xurram. Veus? Tocaré aquest. Molt. Pop. Ara, ja està. Ai, que bé. M'ha agradat. M'ha posat el després. Ai, m'ha fet pensar com quan érem joves. Mira, Maia. La Rosina. Cisqueta. Quina por. A posar-nos un N'haurem de comprar un d'aquests, Ja que això t'has de venir, tants de botons. Sí, home, que m'hi sabré venir. Això són modernitats, però t'has d'anar a fer, perquè mira, ara tot això ens serà nou, però mica en mica té que anar. Però clar, toques el verd, toques el blau, i abans sense les ulleres el confon, i mira tot el que ha passat. Però ja ho he dit, ja. Però, El Sochorround. segur que va dir que ella, que tenia el round. No sé si mai. No? Doncs un rato que sàpiga quin s'ha de tocar. Ara no puc pensar, no sé, que no es mou. Mira, però espera una cosa. Hem fet molts de canvis, però hi ha una cosa que no hem fet dir. No? No, mira. Tu te recordes que els vells ciballetes aquí, on estem ara, i tenia sa vinya? Sí, Que fotia aquell vicio que... I tenir de bo. Oi! I no que vas a buscar. No, això no vol res. Tenia aquell vicio que aquí, doncs... Allò, al passar les màquines per fer l'organització que és quan... L'han xapat tot, clar. Només he deixat una cosa. Què? Mira. El pou de Can Ciballetes. Te'n recordes quan van fer tacar tots els pous que no deien que l'aigua estava contaminada? Aquest el van quitar de molta pranya. I no està contaminada, Està contaminada, mira, ara veuràs si està contaminada. Oi. T'hauràs de servejar que va ser la regla. Déu! Escorró mariner en blanc. Hosti. Fica això. Toca't res. Oh, que fresc. Això, aquest encara no tens. Oi, sí. Casca'l. Oh, que morat, casca'l. Bueno. Vale, que és bo. Què et sembla? Noi, això és vi, no. I no el que venen por ahí. Boníssim. Quin gust que té. Que és bo. I fresc, M'estan tocant altra vegada. Bo que pararem. Ara sa dona també em voldrà posar un d'aquests. Mare de Déu, vés a saber el que li ha costat. Què passa? És la veïna davant damunt. Tens una veïna, Espera, vaig a trucar-li perquè obri. Sempre deia. Sa veïna. Ai, bon dia. Yeah. Perdó,
perdonin les molèsties, però és que tinc un problema. Problemes? Necessito que me clavin un clau. Oh, un clau. Digui, veïna, Fer-ho vostè. que si podem fer-ho. Home, Hasta 2 i 3, que facin falta. Els que facin falta. Bueno, escolta'm, una cosa. Tu ara acabes de venir de costa, Sí. amb els revolts aquests. I què? Que estaràs cansat. Sí, jo, cansat. No, Tu que te fa mal l'esquena. no, bueno, s'esquena, però per clavar... Igual, vinguin tots dos. Com que no arribi un, arribarà l'altre. També és veritat. Sí. També és veritat, Oi, sí. tant. Doncs anem-hi. Anem a clavar un clau. Sisset. On són aquell parell? On són ara? A darrere la veïna. Li té el seny begut en aquest home meu, aquesta mossa. Jo no és pas que els hi dóna, Escolta-me, pensa que com la veu, perd el senderi. Deixa'ls estar perquè n'hi ha per llogar ni cadires amb aquest parell. Que se tinc de deixar anar. Els ja he dit si t'hi podien clavar un clau. Ves, Benecte, no ho ets entès bé. Oh, i tant que ho he entès. Uau, Ja els hi he dit. A més, que hi anessin tots dos, que un no arribava un i arribaria l'altre. És que no té mida, no té mesura, aquesta muller. Ja és com babaus darrere. Però en sisè no és d'aquesta manera. D'aquesta manera, tots s'enganxen. Deixa'ls estar. Mira, ja veuràs. És que com la veu. Bé, no s'ha apuntat ara, com l'ha vista. Deixa. La naturalesa humana és com és. Com a la finestra indiscreta de Hitchcock. Qui no ha tingut mai l'impuls de mirar per la finestra o a través d'una escletxa el que té al voltant sense ser observat? A tots ens pica la curiositat per saber què fan els nostres veïns a casa seva quan ningú els veu. Si a més el nostre veí o veïna ens demana algun favor, doncs no li podem negar. S'ha de ser amable, no? Per què li posaves el dit? Li posava. Exacte, qui no vulgui posar No, la idea. o jo l'he posat Ah, perquè... l'hagués ficat al dit. A veure, Perquè he vist que se li posava i jo... A mi, se me posava. Ai, vols decorar. I no posis sí, així no te'l el dit, Per què home. no? Que sembla que faci sa feineta, I com ho tinc que posar, doncs? Així, pots així. Així? Mi casa! Però ja n'hi ha prou d'aquest color. I si no que te'l curi sa veïna? Això, així no que te'l curi el noi de Tossa. Vine que el posaràs en fresc. Ai, que penso que... Parella, no hi ha un pam de nen. I darrere d'ells fa una mà de l'estona que surt. No m'he explicat res de Tossa. I porteu a l'Ajuntament, que encara no sé com va, no? Mira. No, jo aquí no m'hi torno a sentar. No, si en tornem de tocar botons no passa res, no briva. Vine. Mira, això és que encara sóc al temps d'en Temps Saragossa. Per mi va ser el millor alcalde que va haver-hi tots. Oh, i tant. Els d'ara no se'n salva ningú cap. No saben manar. Sí. Quan ja fan una cosa, l'altre ho desfà. Res. Però no serveixen per res, ni un ni l'altre. Què te penses, que aquí a Lloret tots són flors i violes, noia? En foten cada una. Però espera, que quan jo sigui alcaldessa de Tossa, els faré passar tots pel tubo, Ara, sí senyor. Allà manaré jo. Ara. No els tècnics ni porqueries. No. L'alcaldessa. Sí senyora. Sortiré a tots els diaris. Ara, això convé. Ai, que bé. Ara te n'explicaré una que em va passar la setmana passada. Què et va passar? Escolta-me. Mira, vaig anar a l'Ajuntament perquè el meu tros de la cera no me l'escombren bé. Home, De pixarades i cagarades. de tot. Doncs arribo allà i ja me surt una d'aquelles mosses. Senyora, vostè té cinta prèvia, Sí. Anna Cinta de Can Ciballetes. A mi, de Lloret de Mantes, de tota la vida.
cinta prèvia? Arri, els vaig enviar per estar fang i policies. Bé, me'n vaig anar. Home, tu te creus normal, això? En la cinta. Ai, ui, ara, a veure si ho sabré fer anar jo, això. Ui, també estan de fons, este ja me'l mereix. No lo conec pas, és una mossa, però no lo conec. Doncs no l'obris. No l'obris? És que És que van molts per les cases, sembla que porta un xic d'uniforme, Aquesta tens aquí a menys encara. Però és un gos. Bueno, si no tenim aquells dos allà dintre. Bé, sí, va, ja ho veuràs. A veure, aquest. Hola! Bona tarda. Porto una notificació de l'alcalde del nostre ajuntament. Dura, noia, para el capo. L'alcalde de l'Ajuntament ha demanat cinta prèvia? No, Els que diuen... diuen. Si no hi ha cinta prèvia, res de res. Molt bé, sí. Bueno, senyora, jo només li porto una notificació. No, res, sí, bueno. Noia, tu te'n vas, ara. Ja que ets aquí... A veure, què ets el Lloret, tu? Sí. Jo sóc l'Isabel Martínez. Ah. Bueno, la filla d'en Paco Hierbas. El Paco! Allò sí que era un home trempat. Oh, i tant. No podia portar empaitant els bitllets per la platja, fent un estofat, un cremat. I allà no tenia mai un no per ningú, mai. Malonat, I jo encara me'n recordo que te'n recordes quan va despenjar els quadres de Franco de l'Ajuntament. Allò va ser per anar a la tele, va ser allò. Escolta, noia, ara que ets aquí, no ens ho podies dir? Era de què va, més o menys? No es pot dir res, no. No, però penso que es tracta d'una cosa del moll. Moll, que torneu a fer un moll, Si allà. ho havien deixat de Ho banda. veus? No, és com no se l'ha Deixa. Aquest moll no. El moll és el Museu Obert de Lloret. Amb aquest nom. Són unes visites guiades pels turistes perquè així vegin la modernitat de Lloret. Antonet, que li fa tanta gràcia això que li han muntat, podeu haver anat a dir a tothom. I ara que hem de fer l'exhibició amb els turistes, contra molt que vinguin estrangers aquí dins. Mira, Mòria de Déu. fareu dins, Sí, home, mira, com anaves a l'Ajuntament abans, te'n recordes? Si venien a Piguillem, pim, pam, de seguida tot ho havia arreglat tant. Ara n'hi ha 3.000 allà dintre. Que no coneixes a ningú? Però de tota manera, ara com hi vagi, jo ja sé que he de demanar per la senyoreta Isabel Martínez. Molt bé, doncs vinga. A veure, això aquí, Així una cineta. a la cinta. Molt bé. Molt bé, noia. Estupendo. Pues que Ben, tinc bona ben, tarda. ja ho Passin sé. bé. Molt guapa, Quina noia més maca. Però bueno, és un nou parat. Tu d'ençà que tenim això tot el dia. Patacling. A veure, quin era? Tu! Mira, saps qui és? Qui? En Toni, aquell noi. Toni? Que fa cantar tota aquella gent que canta habaneres. Mira. Si és en Toni, que va treure el carnet de conduir. Ja Ara canta habanera. Sí. Ja va. A veure què vol aquest noi. A veure, què diuen? No sé pas que deu bé ara, perquè ja veus tu. Hola, Toni! Anem, que hem de visitar Antonet. Bueno, a veure, m'han explicat que heu arreglat un cobert que Mira, ha quedat mira. molt bé. Una cosa fora mida. I tinc el del grup de Vanessa aquí fora que em estan esperant. Ah, I precisament havíem pensat que fa temps que estem buscant un lloc per assajar, que és molt difícil per nosaltres. I hem pensat que si vosaltres no tingueu cap inconvenient, ell, si us va bé, si no us va malament, podíem venir algun dia. sí. Per una cosa tan maca, ja podeu venir com vulgueu. Espera't que vaig avisar Antonet. Jo vaig buscar el grup. Això, sí. Vés, va. Tonet! Vine. On no sé què Que ja vinen a ensejar. no sé, diu vostè aquí fora, a veure què volen fer. Ui, tu, Ai, que si venen penats.
Mira. Oh, no, Oh, mira, aquelles veïnes. Vine ficats amb aquesta veïna. Mare meva! No et tens allà. Carai! I si els hi arribes a dir que no? Oh, no, mira, ens passaven amb el pare. Oh, es van dir que és això, tu. O tindrem concert de Frank i tot? Oh, què et sembla? Bé, avui farem una vanera que parla de Lloret. Una vanera que porta per nom Déu Lloret. Una vanera que està escrita en el context de la Guerra de Cuba i l'aportació que va fer Lloret de soldats en aquesta guerra. També parla de l'angoixa del poble que vivia dels seus fills que se'n van a la guerra. Els autors d'aquesta vanera, en Carles Pinedo, de la lletra, i Joan Mils, de la música, vaig intentar trobar quins vins que podien triar Lloret i qui eren realment. Vaig estar comptant per internet i no vaig trobar cap ressenya de Carles Pinedo, cap ressenya. De Joan Mils, músic, una ressenya que deia que era pianista de clàssica i compositor de habaneres i sardanes, i del ricoll. No vaig saber res més. I un dia caminant pel carrer vaig trobar el senyor Domènech i li vaig preguntar que si coneixia el Joan Mils, de la música de Ripoll. I em va dir que no, però tenia algú a Ripoll que segur que sí ho tenia. Que va ser d'aquesta manera. Joan Domènech em va ajudar a conèixer aquests autors i el vincle que tenia amb Lloret. I com que m'ha dit que sigui molt breu, per tots vostès, i per a la memòria de Joan Domènech, adéu Lloret. Era un dimarts cap al tard, a Lloret de Mar, on baixes allunyant. Són els joves mariners que van a sortir a la guerra de Cuba. I dient-los adéu de per tot arreu, amb cors angoixosos. Llàgrimes en els ulls, cegats pel sol, no veuen els Mossos. Van a complir amb el seu deure i per la pàtria, i s'abravura en tindrà fama, i s'escriuran gestes amb sang catalana. Els mariners que van lluitar a terra cubana. Hi havia dos vellets que tenien les mans de foc agafades. En Pau, que n'era son fill, en aquell vaixell també se n'anava. Tots dos mirant fins al cel, el cos en els ulls, alçant la pregària. Déu meu, torna'ns al fill, que se'n va lluitar a terra llunyana. No tardis, Pau, no tardis, no tardis gaire, que sense tu ens falta l'aire. Si has de lluitar, si així la pàtria t'ho demana, defensa'l fe, nostra senyera catalana. Van a complir amb el seu deure per la pàtria, i sa bravura en tindrà fama. I s'escriuran gestes amb sang catalana. Els mariners que van lluitar a terra cubana. No tardis, Pau, no tardis, no tardis gaire, que sense tu ens falta l'aire. Si has de lluitar, si així la pàtria t'ho demana, defensa'l fe, nostra senyera catalana. Defensa'l fe, nostra senyera
El mar és calma i és temporal, diu la lletra d'una havanera. Les havaneres. Aquelles cançons amb gust de sal i de rom cremat, amb olor de lluna i estrelles, amb històries viscudes per la gent de mar. Una guitarra, un acordió, nits d'estiu a sa caleta, capítols, curts o llargs, de la vida a prop del mar. Quins breus, eh? Ai, Coret, a tots se no són així. Mira, Què els he trobat més cars? és horrorós. Sembla que els bitllets tinguin ales. M'ho voleien desmoradir, m'ho voleien. Diu, espera't, Ara diu que hem d'estrenar aquest carai de mercat, algun dia l'estrenarem, que diu que bategarà. Jo em veig el que encara bategarà més seràs monedero. Mira, el que no batega gaire és el nostre, el meu. Noi, pobreta, en Ciseta el van donar per inútil molt aviat. Clar, noi, sí, ja m'ho recordo. Va tindre tantes enfermetats, entre que el van operar de la pròstata. Sí. Després li van treure un ovari. Què dius, ara? Oh, sí, tenia un ovari. Vull dir un testículo. I ja saps que anem molt justos de diners. Sí, noi, esclar, amb tantes coses. No, nosaltres no, això no, noia? Perquè, mira, quan vam vendre els tros gros de Can Civelletes, ens vam fer una pastarada de quart i És que la pela era la pela. Qualsevol deia que no. És el que va passar a Lloret amb tothom. Vam arrasar els camps, les vinyes, els boscos, tot, vinga, hotels, però esclar, si veies tot allò. I què, ara s'han d'omplir els hotels, I de què s'omple? I què bé? Porqueria. Doncs podem pagar. A tot se va ser diferent. Ui! Doncs amb el temps ja podem dir. He tingut treballs en què formar-me aquests pantalons, Les feines els tindrem, si com som allà a l'Àngel, si ens ve alguna necessitat, Mira, amb això tu, a mi si em ve alguna necessitat, me la faig a sobre, perquè jo no torno a passar pel turment. L'altre turment, com ha arribat aquí, m'ha estat callat i no podia dir, que no podia dir això. M'atiba per tot. I ara, espera't, ja sento, vaig a pagella. Sí? Espera. Està bé aquesta vestimenta. Pues ara s'ensenyaré com es camina de marxa nòrdica. Ai, El pit ben obert. L'esquena recta. El glutis apretat. S'inspira i s'exhala. El puny tancat quan va davant la mà, com va darrere, obert. Per tant, se tanca i s'obre. Se tanca i s'obre. Ho han entès? No, la veritat, ben bé, no. Jo, això del glutis, no m'ha acabat de quedar clar. No. El glutis... Ara el veig, sí, ara sí. Això sí que és un glutis. Sí senyor, no el sense Raül. Molt bé. Ja s'ha posat la crema hidratant? No. Saps què farem? Què? Ens la posem allà dalt a l'Àngel. Tots tres. Tots tres, ens posarem l'Àngel allà. Sí, allà que tenim els dos. també ben. Ara, això per ahí, els bastons. Ai, el glutis. Això? Qui mira darrere meu? Home, no sé, Aquest, això. Aviam,
tancant i obrint. Tancant i obrint. Sí, però mira, escolti'm. Sí, però això els ha de tornar a repassar perquè he notat que es movien una mica d'això. Aquest un és més llarg que l'altre. Sisplau, sí, posi-los altra vegada tot això. Posi-ho. Per què tu? No, senyor. Fem com abans, parells i senassos. Parells. Bon, ja m'ha ficat. A la 3. 1, 2, 3. Parells, Ara? Que ja estan bé. Ara sí. Som-hi. Això és una altra cosa. Som-hi, Àlex. El puny a davant, obrint a darrere. Quan serem a mig camí farem canvi de camp, que llavors aniré jo a darrere. Sí, Mira el glutis. Va, que se'ns va el glutis. Ai, mira la veïna. Com han canviat les coses, La marxa nòrdica, el Nordic Walking, conviu amb altres conceptes, també en anglès, naturalment, com footing, jogging, grounding, fitness, etc. etc. Fa molts anys, quan s'anava a peu gairebé sempre a Canyelles, o a Santa Cristina pels Perdons, o a Sant Pere del Bosc, no s'utilitzava roba tècnica o calçat còmode, Si fos amb els anglicismes d'ara, com es diria? Sclopping? Espardenying? En fi, seguim. Ens ha dit fins demà, però no sé si podrem, almenys no, No, ni demà, ni ara mateix. És que com hem arribat allà l'Àngel i ens hem sentat allà i ens ha fet aquell massatge, aquella crema fresqueta, però després amb la suor m'ha anat baixant per avall també, i tinc el vora viu ben esgotat. Jo m'ativa tot m'ativa. Potser ens hauríem de seure aquí un xic de vibrador, a veure... No. Mentre escoltem el Jojo Rau. També vol tenir el vibrador. No, això no et dic. Ara tenim... Mira, jo te dic una cosa, que sí. Ostres! Què? No era avui que havien de venir a fer aquells la partida? Sí. Menys mal que això no s'ho hem de canviar, vols dir... Espera't, Ja tindrem temps de canviar-nos, No. Si ens veuen així, ja veuràs, se n'en fotran, sortirem els diaris amb aquells dos,
Ai, mare. Jo me'n vaig, Me'n torno cap a Tossa. Quina pujada. He quedat rebentat. És el meu uniforme de l'Espanyol, que porta. Calla, home, estàs parlant amb ells, però aquest ara aquí dormint sol. Això de començar a venir així malament, anem malament. Bueno, mira, és que no ens en recordàvem quina és la partida d'avui. I es treu un què? El trau? Espera't. No, el campanyà per avui que veig el nombre. No, digo que aquí. Escolta, tot el rato està igual? Sí. Sí. Mira, fes com sempre. Porta-li. Era un secret, Ah, sí. Ai, que me cuide, que me cuide. Ja. Tu no que has de conduir. Has de conduir. Has pensat aquest? Jo, mare, si bebes no conducis. Ara. Me diu, aprieta. Doncs aprieta. Aprieta fuerte. Oh, noi. Bueno, hem de fer la partida. És el que estic dient. Una festa, què voleu fer? El botifarra, el 7:30, la manilla, què voleu fer? Mira el que vingui. Doncs vinga, el que vingui, que vols jugar tu? La botifarra, no? Com a fer escapant. Sí. Barre. Vés a buscar les cartes, no? Vaig a buscar les cartes. Perquè si Vaig a no... buscar les cartes i tal. Que no se sent aquí. Què passa, ara? Ja hi som. Hem de marxar. Hasta tosses, noi. Pues cap a Tossa. Au. Què li passa? Que m'acaben de trucar. Però què vols fer? Que suscitem una conferència. Noi, És ben veritat. Hem d'anar. És ben veritat. Ara sí. Con Lluís Foquitet. sí. Ara que anàvem a fer la partida, Sí, home, sí. Ja podem tornar. Vinga, un condicionat. Sí. Adéu, vamos. Jo necessito per alguna cosa i li demani algun favor. Si no em quedarem malament. Sí, ja ho sé, noia, però escolta'm, és que també m'hi canviar jo. Bueno, vaig a buscar 4 coses i marxarem, agafem l'autobús. Però m'haig de canviar, no? Tu no et preocupis, agafo 4 coses i vinc. Amb en Foquiteu, així. Heu de marxar. Heu de marxar ara perquè és l'últim cotxe. I després ja no podíeu agafar-ne cap més. Ha de ser ara. Sí. Però no veus com vaig? On ja que buscar alguna cosa, mira. Posa't això, a sobre i tapa't. I espavila, que t'espero fora. Bueno, ja vinc, home. Sí, ha d'anar amb presses ara. Ho entens, no? Vale, espavila't. Què me falta? Que te falta, mira. Adéu, Colombo! Adéu, Colombo. Has de xocar, va. Oye, ara hem de marxar, i nosaltres què volíem fer? Res, tu no rondinar i penso que retornen perquè fa totes allà dins. Que no ho has vist? Jo sí. Estàs canal, ja hem deixat, també, a sobre no hem de donar el menjar i tot, no? Home, Te gastes aquests quartos perquè... no, aquests podran venir per demà matí de tot. Les discussions amb la parella són, a més d'inevitables, imprescindibles. Qui us digui, no, si jo no em discuteixo mai amb la meva parella, menteix. O bé, si no menteix, és que alguna cosa grinyola en aquesta relació. Heu pensat mai que, no sé, potser discutir és a vegades un canvi d'impressions constructiu? Oh, vinga, tu ets, no l'agafes mai. Això, ja veus, jo m'he vingut a conèixer fàcil tot i ja veus, ja estic. Tonet! No t'he de dir, ja t'ho faré, ja t'ho Ja vinc. Oh, ja l'han començat.
i tothom ens ha d'assenyalar. I els aquests nous ricos que fan coses d'aquestes teulades noves i que si jo es gasten els quartos a dojo. I no ve, Tonet? Jo no ho entenc, no ho entenc. Vinga, mira, m'he posat pena a la canta i tu encara estàs aquí romancejant tot el perfumat un jerseiot. Vinga, va. Mira, com pic d'anar encara. Maria de Déu, com és que no te saps ni dormir, ni dormir. Home, ens no trataran, Conxo. Ja m'hi aniré posant, ja portes les entrades? Home, què et sembla, amb els quartos que ens has costat i amb els... Sí, home, amb els quartos que ens has costat. Va. Ja què faran? Què vols que ens faci? Què faran? Com es faci com amb la vella Dolores, que et van fotre amb una vella Dolores que no era ni vella ni Dolores, però clar, ara saps què diuen? Ara diuen que serà The Beautiful Dolores. Perquè ens hem d'estar a la pàgina. Què ha passat? Ara s'ha quedat. Què diu? Oh, mira aquí, no ha quedat obert. S'ha quedat la porta. Ho sentis. M'he comprimat. Per què t'has fiat, Veu el que hem de fer, digue'm el que hem de fer. Tu que n'ets línia, l'únic O tu que n'ets línia. l'únic que és un bon aquest, perquè nosaltres ens diria que els netes, perquè ho compreu a l'estranger, que si maçons, que si xinos, que no sé. Calla. Joan, sí, soc jo, escolta'm. És que no t'ha sento gaire bé, tot sento soroll de mat. Què dius? Que esteu viatjant amb un creuer per Grècia? Ara, escolta'm, Joan, no, és que ens ha passat allò que ens has dit tu. És tot, l'Obert per tu, ja sé que està culpa. Però quan vingueu, sisplau, vine-nos-ho a mirar. Joan, disfruteu. Ara com ho farem? Mira, espera, que jo però porto la gorra per pensar. La farem i aquells ens van deixar fer aquí unes llaunes i unes fustes. El posem allà a la porta i ja es veurà tapat escurat. Vols dir que quedaràs amb això? Almenys us haurà tapat. Hauria de comprar passar per aquí. No passarem pas per aquí. Passarem per les escales. Quan arribem a baix, per favor de conduir-me bé. Que no vull passar per allà d'aquesta manera. Els de l'Ajuntament diuen que la delinqüència ha baixat un 60%. I tots aquests pillets, ocupes i tota aquesta genteta, diu que van de calo baixo, per tant, aquí potser no correm perill. Doncs, si ho diuen a l'Ajuntament, és que no correm perill. Per allà, al tanto si les escales, que l'última vegada me vas caure. Te'n recordes, no? Sí, jo que està per mi, jo que està per mi. Fareu que sembla que està buit, Un moment. Ja? Com es nota que vaig treballar a la brigada. Gent, endavant! Vinga, Ostres! Ara de bé, senyor! Venga, a tope! Ole, com estamos? Vinga, home, que ja ho tenim, això, ja ho tenim! Acabo la família, ha marxat? Vinga, va, vinga!
Oh, no tenies un canuto per aquí? Otro canuto! Hola! Ara. Vinga, va! Vinga, va! La celebració! Ole! Posa que andeu allà! Ara tu que et vagi buscant el seu puesto per dormir, eh? Sí, home, sí. Home, sí. Jo aquí. Hem triomfat, eh? Fuig d'aquí, fot el cap. Hem triomfat. Hem triomfat avui. Aquest pati és l'hòstia, tu. Això no s'oblida. Ara sí. Això és casa nostra! No passeu mal aquí, Corre! De qui és? Allà! Ai! Diu-ho, No matis gaire. És que no em parlaré, que el que fiquem de compte nada. Dia de Déu. Oh, no, aquesta casa no. Deixi'm no haver escoltat. És com no es podrà sentar durant un any. No cap foto aquí. Ara de Déu. I ara què farem? I no deies tu que ja no n'hi havia de coses d'aquestes? No podem passar tranquils, aquí, coitet. I no cap allà retornat això, home. Veus això com a mare de Déu. Oh, quin merder, quin aquesta gent. Aquesta colla de palita. T'ha sortit. Sempre. No, mira, després tu et aquí. Escolta, mira, fem una cosa. Tu vés-te'n a dormir, i jo ja em quedaré aquí a vigilar. Sí, home. Per què no? Jo m'aniré a dormir? Sí. No. Si tu et quedes, jo també em quedo aquí. No estaria pas tranquil. Què farem? Què farem? Ells poden tornar. Què? Ens traiem aquí en el vibrador, tots dos? No. Què vols? Què vols? Que demà no ens ho podem comptar? Per què? Ja penso una cosa. Si tu estàs a casa ara, cony, si demà he de tornar a venir a arreglar-lo això de la tatular. Escolta-me, m'escoltes o no? Què hem de fer? Què hem de fer? És que tot el dia pensar-ho jo. Què hem de fer? Doncs ara, mirem, agafarem el catre aquell que tenim allà, l'enterrem aquí a la porta, i des de la porta podrem vigilar. I d'aquesta manera, no d'això. Què vols? Sentar-te aquí que demà me diguis ai, que vaig cruixir de gossos. Anem a buscar. Anem a la buscar. Quan van a dormir, una cosa de l'altra, Ai, l'esquena. Ai, l'esquena, ja no hi vaig bé cap a l'entrada. Sí, doncs, entrem. Bon dia, cap al president de l'Uixós, hem d'entrar, ara una mica més cap aquí, ara prou. Aviam, a veure, espera que això. Ben bé que... Fiquem més cap aquí, nosaltres. Esclar, es podrà dintre. Mira cap aquí, doncs. Tira. Tira. Que ens va de casa d'això. Ara, així estava bé? Així estava bé? Ai, perquè jo ja no tinc ànims per res. Mira, jo vaig a posar-me la camisa de dormir perquè ja he acabat els torrons, noi. Ara al tanto no et fotis allò d'us aquí, perquè no sé pas qui han tirat aquests pocs.
Ja, jo què tinc de fer? Oh, santíssima. És un sort això. Home. Me vaig a posar la camisa de l'orgull. Jo. Puc fer-me passeig. Les pastilles, les pastilles, les pastilles! Les pastilles, no sabia. Sabe tot. No, cosa, no tregues les pallifats. És que mira que n'han de posar nosaltres. Ai. Falta a mi una cosa un llibre, perquè amb els dos que porto, mira com m'han deixat tot això en aquest merdes. Tinc les pastilles. Ai, em deixava les pastilles allà dins. Torna cap a dins altra vegada. Esteu. Oye, on t'has dit les pastilles? Allà, tot aquest sempre. Ja ho veig. Si per tant no pots anar a vegada. Aviam. Ja veuré. Ja tinc l'ànim als peus, només penso. Oh, tinc un pell, però tinc un pell, Déu meu. Oh, quin descans, treure-se la faixa. Treure-se... Inés! Quines me toquen ara, la verda, la vermella o la groga? Totes així són més. Què és això? Què aquí dins? Què és? I vos dins? Te'ls dents? Com me'ls va fer l'ala, que va costar 55 veles. Ara, per què m'has demanat el meu vot? M'he passat un queixal. És el meu vot. No, que l'he portat jo els vots. I se'ls dents posen en un altre puesto. És meu. Bueno, va, no m'atabalis més avui. Em sembla... que m'ha quedat vestit per aquí. Ja no es pot tenir. Això aquí. Ai, se va arreglar el xic aquest dit. Ara, és que no ets matat, no ets mort, aquest. Ai, mira, mira. Ui, torna aquí, ja està. Ai, com treguin. Aguanteu-se, aquest nano. Això. Fota-li més ple. A barra més ple. Fota-li la barra més ple. Has vist? Has vist? No? Tu has vist? Tots són. Vinga. Hem sentit el que fa fins al moment. Ai, senyor. Però quina diada. A mi m'ha fet la diada. Ai, espera. A mi. Feines. Ai. Menos mal que ara ja no es pot passar més. Ja no es passarà pas res més avui, jo sí que no. Ai, el tema dels ocupes. Ben d'actualitat, Difícil de gestionar i també difícil de resoldre. Però sabeu què us dic? Des d'aquí, nosaltres no arreglarem gaire res. Hem vingut a fer teatre. Bé, almenys això és el que intentem. Dediquem-nos, doncs, a fer-ne i veiem com segueixen les aventures dels nostres personatges. M'ha tocat dormir tota la nit d'allà, a la porta. Estic ja, ella s'ha obert la porta aquí. I no, mira. Ai, llavors. Allà. Ai, a veure. Oye! Què passa? Has de parar aquest peu. Ara, més dit al peu. Ara tot tinc resolt. Ai! Calla! Vaig a telefonar. Ha trucat. Que no m'has conec que té un timbre. No us va sentir, jo el timbre. Jo sí, des d'aquí al fora. Has sentit? No sent res.
Mira, au, ja són aquí tots altra vegada. Au, ara, ja són aquí, sort, ja són aquí, mireu. Entreu i els he obert la porta. Oh, no, jo no. Tot estràngol que hem tingut, no ho he vist. Espantat, Ens han ocupat. Tu no saps el que ha sigut. Un llençol i me surt un diarro que almenys feia 2 metres. Oi, si em va passar a mi, no sé pas el que hagués fet. Ai. Noia, que te penses que no t'hauria defensat jo o què? Sí, homes. Home, que serveixo per alguna cosa. No te pots imaginar el que ha sigut. No te pots imaginar. Ha sigut tremendo. Oh, ja m'ho imagino. Ai, que m'hem vist tota aquesta colla de politeca que aquí us han fet mal de tot. Sort que teníem 4 anys. Us ho han netejat tot? Sí, mira, s'ho han endut, que és això que han fotut. Ai, mare, bueno, com que era de regal. Sí, home, però... Ai, tot el que teniu. No ho sé, mira, estàvem tan tancats i ho hem de dir. Què passa? Saps què és? No. Rosseni. Què és el que és, Dolça? Ai, calla, Beneite. Deu vindre a veure què us ha passat. Perquè el faig entrar. A veure, què vol? Ai, l'Arsenio, mira, eh? Ens deu ni veure fort. Ara dit que heu inaugurat una coberta que us ha costat 50.000 euros. Fantàstica, no? Molt. Què que celebrar? Sí. No tenim la coberta, sinó la funció que ens heu ofert. I per tant, per posar la cigarreta, podríem fer un tastet del vell de plaça. Endavant, les obreres! Els vaig fer. Veniu cap aquí, que ens veurem. Ai.